crisi climàtica que vivim. Sense més preàmbuls, que comenci l'espectacle. Doncs vet aquí, fa molts i molts anys, en una comarca on els habitants vivien rodejats d'un món més verd i menys contaminat. Mica en mica, aquesta realitat va anar canviant. Hi havia un poblet del Penedès en el que hi vivia molta gent. També hi havia un castell on hi vivien el rei, la reina i la seva única filla, la Greta. La gent d'aquell poble vivia molt feliç i contenta. Cada matí, només despuntava el sol, els pagesos es llevaven i anaven a treballar la terra. Bon dia, Miquel. Bon dia, Josep. Carai, quin bon temps fa avui. Ep, ja esteu a punt de començar a acabar la terra? Oi tant que sí. Vinga, vinga, anem per feina que està tot el poble. Els agradava cantar i ballar perquè estava molt contents. Ara representarà el ball de la ciutat. També hi havia fusters que treballaven la fusta, forners que pastaven el pa i botiguers que venien els seus fruits i verdures. Tot el dia amb el xerrat, amunt i avall per anar transformant taulons de fusta en boniques figures i objectes. Un bon forner s'aixeca cada dia molt d'hora per tenir gest al pa pel matí. La llum que se'ns dona la terra és la nostra feina. I ara tots plegats cantaran la cançó dels oficis. Diu que quan seré gran, un ofici hauré de fer, no sé pas què seré, fuster potser. Els taulons jo serraré, i amb el xerrac els llimaré, no
no sepas ben mirat, aguritzarà. Diu que quan seré gran, un ofici hauré de fer, no sepas que seré forner potser. Molta calor passaré i la farina m'embrutaré, no sepas ben mirat, deu ser molt pesat. Diu que quan seré gran, un ofici hauré de fer, no sé pas què seré, botiguer potser. Tot el dia treballant i les caixes carregant, no sé pas ben mirar, deu ser molt cansat. Diu que quan seré gran, un ofici hauré de fer, no sé pas què seré, pagès potser. La terra hauré d'acabar per poder després plantar. Això sí, serà divertit. Al vespre, quan les famílies tornaven a casa, el primer que feien era organitzar-se per tal de treure les seves deixalles que havien acumulat al llarg del dia. En vas? On vas? Ets de plàstic, el groc, carall! Tu ets de metall, el groc i avall! d'ovelles. Llavors va ser un dia, un pastor que pasturava les seves ovelles va sentir un soroll molt estrany. Va alçar-se, va mirar, però no va veure res i es va dir: què és això? Ho he sentit bé? Jo diria que he sentit un soroll semblant a un terratrèmol, però no ha vist res. Va seure a terra. Va treure del seu sarró el dinar i així que començava a menjar va sentir una altra vegada el soroll. Déu meu, però què deu ser això? No t'hi amoïnis, home, deu d'haver una tempesta en algun racó del món. Calla, home, calla, això no era pas soroll de tempesta. Em sembla que n'hi ha d'on aquestes. I tot decidit, el pastor es va aixecar i va buscar i buscar. A mesura que caminava, es sentia el soroll més i més fort. I de cop i volta, mireu el que va veure. Un drac! Gran! Grandiós! Que se li acostava... El pastor, mort de por, cridava: pietat, auxili, pietat! El drac els va dir: no pateixin, amics meus, sóc el drac guardabòs. Ai, quina por! I ara què li diem? Vols el meu dinar? No veieu que no vull res? Jo només vull fer la meva feina amb tranquil·litat. Com a molt, els demanaré un petit favor. Vagin al poble i demanin a tots els ciutadans que quan vagin al bosc procurin no deixar les seves deixalles per terra. Així m'estalviaran molta feina. Els pastors, corrent, van agafar les seves ovelles i van anar al poble explicant com van poder allò que havien vist. Hola, veniu tots aquí, veniu! Us hem d'explicar una cosa molt important i tothom ho ha de saber. Ràpid, ràpid! Doncs no sabem ni per on començar. Rajo!
estaven tot pasturant les ovelles i han de trobar un drac! Un drac! De veritat! Sí, sí, un drac gegant d'aquells que trobeu pels queixals espantós. I què ha passat? Doncs res, ell estava treballant i ens ha demanat un favor. Un què? Un favor, diu que havíem de procurar deixar-nos net quan anem a passejar, a berenar o a jugar. D'aquesta manera li estalviarem molta feina. Tots quedaren ben sorpresos. I què farem? Hem d'explicar-li al rei. Els pastors, de camí cap al palau del rei, van passar pel bosc i mirar el que van veure. El rei i la reina van dictar una ordre. Hem d'eliminar els embrutavirus ara
perquè si algun cavaller té lluita anem nosaltres per poder salvar el món. Tots es retiraren i completaren la feroxa lluita que sostenien els Brutavirus i el cavaller Jordi. Sant Jordi no podia guanyar. Eren masses contra un i va haver de fugir cap a Palau. La crisi climàtica i els embrutavirus cada vegada amenaçaven més el món. Fuig, fuig! I ja els hi pots dir a tothom que som invencibles. I que ens carregarem el planeta de terra més aviat del que us penseu. No he pogut fer res, rei. Els embrutavirus són masses. La princesa Greta, el drac, quan van sentir Sant Jordi, no van dubtar ni un moment i van tenir molt clar el que havien de fer. Cavaller Sant Jordi, el drac i jo l'ajudarem. Tots junts aconseguirem derrotar-los. Sou la nostra última esperança. En aquell moment, Sant Jordi, la Greta i el drac van anar cap al bosc per trobar-se amb els embrutavirus i va començar una gran lluita. Un altre cop tu, Gairet, i no vas tindre prou l'altre dia? L'altre dia era 3 contra 1, però avui vinguin acompanyats. Acompanya, però una princesa i un drac? Encara no tenim ni per començar. Això ho veurem. Defensarem el planeta amb totes les nostres forces. I qui de l'última es conseqüència. I a més, avui no portem espases per lluitar, sinó que portem l'arma més poderosa que pot tenir qualsevol nen o nena. Portem pilotes. Ostres, pilotes! Oh, que no són bones, m'encanten. Yeah.
You've been feeling blue for a long time. Els pagesos i les pageses de poble. It happens when you search and you cannot find. La família reial. Learning from the scraps of all your fights. Looking for the things that make you shine. Els consellers reials. Els embrutavirus. Els pagesos del poble! Els pastors i pastores del poble! Musiqueta, eh? De l'estir? No. Vinga, ens estirem. Aneu uns cap aquí, els altres cap allà, anem estirant-nos. Mentre soni aquesta música. Vinga, la cançó. Diu que quan tinc jo... I la resta? I la resta d'envasos els deixaré el contenidor. Mi sol, adiós, a ver. Ay, sí. Ya ven. No, veniu tots aquí, veniu. Ha dado la vida por todo lo que recibí. Estar aquí vale la pena. Gracias a ti seguí. Et podràs quedar-te a palau, però no podràs Visca! Visca! Encara que siguis de vida, si no ets a casa, no hi aniràs. Encara que vinguis de volar, no, si no...
musical que se la feu? Up and let it out.